interessant per al nostre municipi i des d'ara formarà part del patrimoni cultural. Un fort aplaudiment per a mi. Bueno, en primer lloc, molt bones tardes a tothom. Moltes gràcies per ser aquí, no sé, a un xiringuito a la platja. Ja sabem que estem en temps una mica complicats perquè comença l'estiu, clar. A veure, l'estructura que volem seguir per fer aquesta xerrada, aquesta miniconferència, podríem dir, és que, en primer lloc, tindria lloc, us volem explicar una mica els resultats dels nostres treballs. Us passarem un PowerPoint, us anirem fent comentaris sobre tot allò que hem anat treballant, quines conclusions n'hem extret, quines propostes se'ns han acudit que podrien ser interessants per a la subhasta de la llotja. Seguidament us voldríem passar un vídeo amb uns certs talls de tots els materials dels enregistraments que hem estat gravant durant un any. I posteriorment ens agradaria molt que, com que aquí hi ha gent de l'ofici de pescador o relacionada directament a l'ofici de pescador o gent de la universitat, poguéssiu fer els vostres comentaris al torn del que nosaltres us hem estat exposant, perquè considerem que el projecte és un projecte obert. No, això és un pas inicial del que ens agradaria presentar en un futur i ens valen moltíssim els vostres comentaris, rectificacions, el que sigui. I bueno, sense més preàmbul, simplement per enquadrar una mica la nostra xerrada, voldríem dir que este projecte de documentació que nosaltres hem portat durant un any l'hem fet a través de l'Inventari de Patrimoni Etnològic, que depèn del Centre de Promoció de la Cultura Popular i Tradicional. L'Inventari de Patrimoni oferta una sèrie de programes de recerca sobre patrimoni etnològic que promouen dues línies diferents. Per una banda, la modalitat d'anàlisi i per una altra banda, la modalitat de documentació. Nosaltres estem adscrites a la banda de documentació, ja que el projecte de documentació comprèn recopilar, fer una recerca aplicada sobre una sèrie de materials i tindre una sèrie de materials per a comprendre una activitat etnològica o uns costums o algo en concret, com podria ser en el nostre cas la subhasta cantada, però també s'han fet d'altres, com per exemple la Patum de Berga o els castellers, és a dir, se n'han anat fent altres durant altres anys. El que es valora per a fer aquest tipus de projecte i fer documentació és el fet que la entitat que sigui la guanyadora o el projecte que sigui el guanyador per a treballar durant un any un tema, aquella entitat ha d'estar compromesa amb el patrimoni, ha d'estar compromesa amb l'estudi de les activitats etnològiques d'un determinat patrimoni. En aquest cas parlaríem, per exemple, de la Fundació Promediterrània, on s'han dedicat, es dediquen des de fa temps, a l'estudi i la conservació del patrimoni marítim. L'Alfons Garrido és el coordinador del nostre projecte i treballa com a tècnic. Per una altra banda, es valora també que el currículum acadèmic de les persones que han de portar la investigació sigui l'adequat per a garantir un cert nivell d'exigència i, per una altra banda, lògicament, l'interès sobre el tema, que en el cas de la subhasta cantada era pràcticament clar. Llavors, el nostre projecte de recerca ha durat des de l'any, des de l'abril del 2010 al juny del 2011 i hem volgut plantejar una recerca no només sobre una activitat tradicional de venda a veu, com és la que es produeix a Montgat, sinó que hem volgut contraposar-ho en un sistema de venda informatitzada, com és la de la llotja de Palamós. Per això, el fet que l'Alfons hagi participat en nosaltres al projecte ha sigut profitós, ja que ha pogut estudiar de primera mà, que porta anys treballant-hi, tot el que és la llotja, tot el sistema de venda informatitzada o venda més digital, comercialització més digital, depèn. Entre el comitè assessor, bueno, com podeu comprovar, hi hem comptat en la presència
Joan Lluís Alegre, l'Eliseu Carbonell i el Miquel Martí, que porten molts anys treballant sobre patrimoni marítim a la universitat. I entre els agents, entre els quals nosaltres hem anat recollint els materials, hem volgut preguntar a membres de la confraria, a pescadors jubilats, també a personal de l'Ajuntament, també a historiadors locals i també a compradors. Una mica per tenir un punt de vista molt diferent i anar creuant les opinions que cada un pugui tindre sobre la subhasta. En total, després de tot després d'un any de treball, el que hem fet ha estat generar una sèrie de materials que estan compresos en que actualment se recullen al Centre de Promoció de la Cultura Popular i també estan disponibles a la Fundació Promediterrània a Palamós, que són en total unes 200 imatges, 27 enregistraments d'entrevistes a persones diferents, com us comentava, de perfils bastant diferents, i una memòria de treball. Llavors, com que avui hi ha gent que no només és de Montgat, sinó que ens movem des de Palamós fins a Tortosa, anem a fer una petita introducció d'on ens ubiquem i històricament on ens trobem. I Montgat situa en la comarca del Maresme, a la zona més meridional, ja tocant pràcticament amb el barcelonès. Geogràficament hi ha tota una sèrie de turons que divideixen el territori i que separen el que seria el Vallès Oriental amb el barcelonès. Patrimonialment hi ha... Patrimonialment trobem una sèrie de vestigis arqueològics que van des del 3500 abans de Crist, millor? Bueno, ja està. Ràpidament. Des del 3500 fins a l'actualitat i que denoten la importància d'un territori molt petit de aproximadament 3 quilòmetres quadrats i que tenen una riquesa patrimonial molt gran, tant material com immaterial. El front de defensa, les torres de Guaita, tenim el primer túnel de la península, que és considerat vecín, tenim la subhasta cantada i moltes altres coses. Llavors, històricament, com la majoria ja sabeu, la història de Montgat és molt recent. Administrativament, se va conformar l'Ajuntament el 1933. Prèviament, el 1933, com pràcticament tots els pobles del litoral, existia el poble de muntanya, en aquest cas era Tiana, que tenia un barri de mar, un barri marítim, que es situava més aviat a la costa, que era... Perdó, tornem-hi. Hi havia el barri de mar que era Montgat, que s'havia originat gràcies a que els pescadors de Tiana baixaven a faenar a les costes. Llavors, tot el que eren les barraques amb els estris de pesca van acabar esdevenint cases i es van conformant una sèrie de serveis i una sèrie d'estructura que va permetre que Montgat tingués la seva pròpia autonomia. Llavors, com els pescadors procedien de Tiana, l'escripció, l'advocació a la qual ells seguien era la Verge de la Nostra Senyora de l'Alegria, que es situava a l'església de Sant Cebrià. Hi ha documentació des del segle XVI. Tira. Comencem bé. No. Diu que faria de pescadors del Verge del Carme. Ja era el Mare de l'Alegria. No, però aquí baix, confraria documentada des del dia 20 de juny de l'any 1732, en què es funda la confraria de pescadors de la Mare de l'Alegria. És l'actual nom, això. Sí, però quan es funda era Mare de l'Alegria. Dic, perquè ho tingueu en compte de modificar-ho. Molt bé, molt bé. Posteriorment, cap al segle XIX ja es comença
la població ja es constituís segregada de Tiana, es construís l'església de Santa Maria i Sant Joan i l'advocació substituís de la Nostra Senyora de l'Alegria passa a ser a la Verge del Carme, que és la que actualment es manté. Perquè fa la història de la confraria de pescadors unes pinzellades molt breus, ja que no tenim massa documentació a mà, no hem pogut localitzar o no es conserva excessiva documentació, ens consta que ja existeix una data del 29 de juny del 1732 on se pot on se cita la confraria de pescadors. Com us comentava, després hi ha un buit en el qual no ens ha estat possible localitzar massa informació, però sabem que en temps de la Guerra Civil la confraria, ens han comentat en algunes entrevistes, portava el nom de Societat de Pescadors. Llavors, el 29 de juny de 1932, del 1939, perdó, passaria a ser el Pòsit de Pescadors. La finalitat seria pràcticament, bueno, l'estructura es mantindria, l'estructura orgànica es mantindria estar com és actualment, i la finalitat seria clarament corporativa, de protecció del pescador davant possibles incidències que pogués tindre en l'ofici. En aquell moment, la confraria de pescadors Verge del Carme estava adscrita única i exclusivament a Montgat. A Montgat perquè era el nucli fort de la pesca, i en canvi Masnou i Premià eren apèndics d'esta confraria. Cap als anys 80, el patró major de la confraria va decidir que havien d'estar a la mateixa alçada les tres localitats que representa la confraria. Llavors, a través de la Federació Catalana se va proposar el canvi de que la confraria representés de la mateixa manera les tres poblacions i va quedar constituïda com la confraria Verge del Carme de Montgat, Masnou i Premià de manera igual. Bueno, parlar de la confraria també suposa parlar de la gent que hi és afiliada, i aquí ens trobem en el mateix problema de dades. Ens han faltat materials per a poder tindre una radiografia clara de quina ha sigut l'evolució. Llavors, per a estudis del Joan Lluís Alegret, del 1987, sabem que en aquell any hi havia 67 pescadors en actiu, i quan nosaltres vam acabar el treball, el 2011, se'ns va comentar que hi havia 30 barques de pesca, 30 barques censades amb un pescador per barca. Això vol dir que més o menys en un promig d'uns 25 anys s'ha retallat a menys de la meitat el número de pescadors d'aquesta confraria. Què implica? Implica que pogués ser considerada com una petita confraria dintre de les 30 que existeixen actualment a Catalunya. D'aquestes 30, 13 són del que se pot dir que 13 confraries mouen un 95% del negoci, i la resta, unes 17, fan, diguem que el seu volum, tenen un volum molt baix de ventes i per tant poc impacte amb els recursos i amb el mercat. Cal dir que aquestes 17 que resten són les que es dedicarien sobretot a arts menors. I bueno, no vull enrotllar-me massa més, però bueno, el tema de la confraria està constituïda en un sistema orgànic de patró major, secretària, vicepresident representant del Masnou i vicepresident representant de Premià. En aquest cas Montgat no, perquè el president ja és de Montgat. I després hi ha dos vocals per cada municipi, i finalment un encarregat de la subhasta, que avui el tenim per aquí al públic. Com a patrons majors, sabem que després de la guerra va estar Josep Soler, posteriorment el Celestino Salvador, i actualment, des dels anys 80, està el Josep Hernández. La majoria són, com us deia, hi havien censades en aquell moment 30 barques amb un pescador per barca, en un clar descens. Ja des de llavors no sabem exactament a dia d'avui quins són els números, i la majoria són barques petites i practiquen la tècnica del trasmall i la solta.
grans trets. També a les entrevistes hi ha gent que diu que practiquen també el palangre o la potera. Però bueno. Vamos. Bueno, en quant a lo que és la venda de peix de mongat, extret de les entrevistes, sabem que el passeig marítim és per allí és on s'ubiquen tot el que són les cases de pescadors que davant seu tenien un hort. Per tant, sabem que en algun moment determinat va deixar de fer-se la subhasta dins la platja mateix i es va cedir part d'aquell terreny per a subhastar novament el peix. Llavors es va construir una petita placeta circular de poca capacitat, més o menys per lo que ens han comentat eren i cabien uns 14 coves o dites, perquè sabem que portava nom de dita, i el fet de ser circular va ser el que va determinar que portés el nom de rotllo de Montgat. Per això molta gent ho coneix com el rotllo de Montgat, quan actualment es troba a una edificació, però s'ha conservat el nom. Llavors, amb el pas del temps, els problemes d'espai i la mala situació d'aquella placeta, ja que estava en una zona de circulació de vehicles, va acabar promovent que s'hagués de fer a l'altra banda de les vies del tren a una edificació, com la, bueno, a la mateixa edificació que hi ha actualment. Sabem que la construcció la va fer Josep Matons amb l'ajuda del seu germà i el que llavors era patró de la confraria, que era el senyor Josep Soler. La llotja, com tots ja l'haureu vist i ja la coneixeu, és una construcció molt austera que té uns suports de metall, amb una encavallada de metall també, que suporta un sostre d'uralita. El paviment és de ciment i tot el perímetre està envoltat del que són bancs de fusta perquè els compradors puguen asseure-s'hi i fer les seves compres. Just al costat hi ha un petit edifici que és una caseta on hi havia antigament les màquines per estibar els cables de les barques que havien de varar a la platja i que actualment, com que lògicament ja no s'utilitzen, se guarden les paneres de vímet i altres elements estris de pesca. Bueno, llavors, també se'ns ha comentat en alguna entrevista que hi havia un edifici que no sabem exactament on estava situat, que era la casa per al tenyidor. La casa per al tenyidor era com que antigament les xarxes eren de cotó, s'havien de tenir amb escorça, amb una mescla d'aigua, amb escorça de pi bullida, que feia que al posar les xarxes dins i tindre-les a remull a un cert temps, feien com a de manteniment per a aquella xarxa de cotó i espècies que poden contindre més grasa, com per exemple les sardines, pues no sé bo que no atacaven en prou acidesa i allò ho feia la seva funció de manteniment. Avui en dia, lògicament, es treballa amb nylon i aquest problema, doncs, ja, per sort per a ells, ja no existeix. Va. Bueno. Us faig 5 cèntims només de com funciona la subhasta, però no vull estendre'm massa perquè després amb el vídeo, amb els testimonis que apareixen al vídeo, ja us explicaran de primera mà com és i per tant crec que és millor veure-ho després amb més calma. No? Per a la gent que no la conegueu, és una subhasta que se fa de dilluns a divendres, actualment es fa de dilluns a divendres a la 1 del migdia, i bueno, el procediment és que a les 12:30 arriben les furgonetes amb el peix que han recollit aquell dia. A les 12:45 es produeix un sorteig entre els pescadors que volen vendre el peix a la subhasta. El sorteig és amb boles, llavors troben la bola número 1 és el que cobrarà al final de la subhasta, la bola número 2 és el propi subhastador i el que en alguns casos hi ha gent que prefereix subhastar-se el seu propi peix i no prefereix que no ho faci la persona que li hagi tocat aquest número. I el número 3 és que és qui recull, es compra i neteja al final de la subhasta.
ja que l'espai ha de quedar preparat per al dia següent. Posteriorment al sorteig és quan es fan els lots. Els lots poden anar, poden distribuir-se de diferent forma o, per la mateixa, o de la mateixa espècie o combinant espècies diferents. Hem notat que en les entrevistes parlen també de certes especialitats gastronòmiques. Ells detecten si algú d'allí vol, normalment en divendres vol fer un arrosset, caldós o el que sigui, i fan paneres a mida perquè aquella saben que aquella persona ho comprarà, llavors fan preparacions a ojo de buen cubero, com diuen, no? perquè la gent pugui comprar i pugui emportar-se el lot que en realitat venen a buscar. Tots aquests lots, com podeu veure les imatges, es col·loquen al centre de la subhasta, al centre de la llotja, per barques i en fileres, lògicament. Cada barca, primer, es situen els, primer de tot, han d'anar subhastats els lots que siguin més cars, que tinguin productes més cars, i posteriorment, seguidament, es situen les espècies que seran més econòmiques. I a la una en punt, quan repiquen dos cops les campanes, és quan comença la subhasta de peix. La subhasta és a la holandesa, que volen dir que és a la baixa, és a dir, es situa un preu màxim a la banda i es van baixant per cèntims fins el preu següent, que torna a ser a la banda, i continuen baixant per cèntims. Fins, actualment es fa en euros, fins al 2008 es feia amb duros i pessetes, i bé, quan aquell producte li interessa a algun comprador, es para en un contundent joc, i llavors s'inicia el procés de el pescador li posa el lot dintre d'una bossa de plàstic al comprador en concret i li dona un tíquet on s'identifica el NIF del pescador, el pescador i l'import. Arriba. Correcte. Aquest tíquet el genera una persona representant de la confraria que està situada a un lateral de la subhasta, a un lateral de la llotja, i ho fa, bueno, es tracta de la Marta Hernández i porta ja molts, molts anys fent-ho. S'entrega el paper a la bossa de plàstic i tot seguit, quan ja tot està venut, el que es fa és la gent passa pel passeig, hi ha un pescador que se situarà al passeig marítim i cobrarà tots aquests tíquets de la gent. Llavors la gent anirà marxant i quan ja no queda gent per allà, el que es fa és recollir les paneres de mímet, netejar-ho i deixar-ho tot preparat per al dia següent, i posteriorment la persona de la representant de la confraria, els pescadors, faran els ajustos econòmics de les ventes que n'hi ha hagut aquell dia. Entre les principals diferències de la manera de fer-ho actualment a com s'estava fent, a com es feia en un passat, les diferències són... en essència és exactament el mateix, la forma de cantar és exactament la mateixa, l'únic és que els pescadors, a mesura que anaven arribant, subhastaven ells el seu propi peix, subhastaven ells les seues captures. Llavors, una vegada aquell lot estava adjudicat a un comprador, es posava un paper amb el nom del pescador, el nom del client i l'import, i es deixava damunt del lot. Una vegada s'havia acabat la subhasta, cada un s'emportava el peix que ja tenia identificat amb el paper, i posteriorment cada client anava pagant al pescador en qüestió. En alguns casos el pagava al mateix acte de la subhasta, o en altres assistia a casa, anava a casa seva i li donava els diners. No sé si és l'Andreu Codina per aquí, però em va fer molta gràcia el vídeo perquè comentava que encara recordava de anys passats una persona que li havia quedat a deure una panera de peix, però des de feia anys immemorials. També abans ens comentava també en un vídeo el senyor Matons que els pescadors, quan venien a professionals, i que més endavant es va passar a vendre a particulars perquè va baixar molt el nivell de peixaters
i llavors ja van dir que venia de particulars. No és una cosa que tampoc és tan antiga que es venia a particulars. Vull dir que això, tots recordem haver anat a alguna subhasta cantada, no? Que, on sigui, qualsevol lloc, no sé, jo recordo llançar o de vacances, i actualment doncs, aquestes subhastes ja doncs, no hi són, han desaparegut ja. Només queda aquesta, diguéssim. Bueno, poca cosa més, simplement dir que el fet del preu màxim des d'on es parteix per a fer els preus màxims venen des d'on es comença la subhasta, venen dictats pels preus que hi ha a llotges informatitzades. És a dir, hi ha una orientació respecte al preu que té aquell producte i es parteix de la mateixa manera i es va baixant fins a un punt que es pensa que és just. Si el comprador no decideix no comprar-ho per aquell preu, el que es fa és retirar el lot. Mai es dona un preu més baix del que un pot considerar que pot tindre allò al mercat, i aquí seria caure una mica també en el descrèdit, no?, sobre aquell producte fresc de primera qualitat i que es peix que fa 2 hores que s'acaba de pescar. En el cas de que hi haguen moltes captures, també és cert de que una part la destinen a vendre a la llotja de Montgat i el gran volum de pesquera que puguem tindre se l'emporten per vendre'l a la llotja informatitzada de Blanes o d'Arenys. En aquest cas, com la confraria d'aquí no té la concessió de les llotges d'Arenys o de Blanes, el que fan és que els cobren un 5% sobre aquelles ventes, de les quals un 1% acaba retornant a la confraria d'origen. És a dir, però bueno, és una sortida prou clara i raonable per a grans volums de pesquera, que no tindria sentit vendre'ls aquí perquè ni hi ha tanta quantitat de gent ni tindria, i determinades espècies tampoc no tindrien una gran sortida, no? En el cas d'espècies més cares. Bueno, les diferències, sobretot amb el passat, que han pogut detectar parlant amb els pescadors, parlant amb la confraria i tal, de com s'estava fent la subhasta en un passat a com el que hi ha ara, bàsicament van des del punt de vista, des del tipus de client. Avui en dia hi ha un client molt informat, on vol la millor qualitat, com el peix que es ven a Montgat, a un preu bastant baix, a vegades demanen preus excessivament baixos. També el volum de gent ha canviat, lògicament. Abans hi anava, si havia volcat tot el poble, gent de fora i tal, i avui en dia sempre ens parlen entre 15-20 persones segures, a l'estiu més, perquè al tindre la platja al costat, lògicament, facilita que molta gent s'hi pugui aturar a comprar llagostins o el que sigui, no? La quantitat de pesquera també ha sofert un descens molt important. El dragatge de les sorres marines ha alterat tot l'ecosistema marí i tot això ha produït que algunes espècies desapareguin i les que es mantenen han rebaixat considerablement la seva presència. També les flotes d'arrossegament sobre cada dos artesanals. Les paneres de vímet han canviat, de grans paneres que hi havia, o paneres inclús amb fondo, dites amb fondo, s'han convertit en petites paneres d'uns 25 centímetres, més o menys, perquè van d'acord amb un descens considerable de les captures. I com no, i com us comentava abans, la baixada de l'interès per ser pescador i per aquest ofici que demana uns certs sacrificis personals, laborals, econòmics, i que bueno, no tothom està disposat a fer-los. En el que podem parlar, els trets singulars de la subhasta de Montgat és el fet que és una activitat que és irrepetible a molts de llocs, com per exemple a Premià, al Masnou, a Tarragona, a Vilanova, s'intenta recrear la subhasta en dies festius, en determinades festivitats de l'any, però no com a activitat
quotidiana com s'està produint aquí de manera original i de manera històrica des de fa tants anys. Llavors, és un patrimoni viu, és un patrimoni que es manté perquè estem parlant de que és un petit poble amb una confraria que no genera un gran volum de ventes i que per tant tampoc no presenta excessiva competència com per a que puguem vindre peixaters a voler tancar-ho, com va passar per exemple al poble del costat a Badalona, on també es feia una venda al detall de la a la subhasta i, bueno, i el gremi de peixaters van fer força per a que tanqués i actualment s'ha tornat a obrir, però ja de cara a majoristes. Entre les característiques també més bàsiques està el fet que s'autogestiona sola, és a dir, la subhasta té els seus propis recursos, hi ha un pescador per barca, el pescador ho fa pràcticament tot, des d'encarregar-se de la seva barca, del manteniment de la barca, anar a pescar, arreglar el peix, portar-lo a la subhasta, netejar la subhasta, donar la contribució que toqui a la confraria. És a dir, que és una manera de... és una autogestió bastant... que no suposa un gran sacrifici econòmic, no? Ni per l'administració ni tampoc per la confraria, en realitat, de certa manera. I, clar, la supervivència d'aquesta subhasta també depèn de l'equilibri entre uns factors que no són propis d'ella mateixa, com per exemple la sostenibilitat del medi marí, que es mantingui l'ofici de pescador o que es promogui el manteniment d'aquest ofici, i per una altra banda que la legislació actual sigui permissiva en determinades activitats tradicionals pròpies de la identitat catalana en este cas, no? Ja que l'adaptació per part de pescadors d'arts menors a determinades exigències que avui en dia dicta l'administració és una manera d'acollar excessivament a aquell treballador quan la producció dins del mar ha baixat de manera considerable i continuarà baixant. Bé, ara, volíem explicar una miqueta què són les diferències entre la subhasta mecanitzada i la tradicional, ja que en el marc de l'IPEC, del que nosaltres hem estudiat, ens van comentar, a part d'explicar el que és la subhasta cantada, doncs que la comparéssim una mica amb la informatitzada. Perdó. Bé, aleshores, les diferències entre la mecanització i la tradició són molt evidents, eh? En el vídeo surt un momentet i ho veureu molt més clar del que jo us pugui explicar ara. Normalment, això que deia la Laia, les tècniques de pesca són totalment diferents. Aquí són artesanals, totes, allà n'hi ha d'artesanals, perquè a Palamós també n'hi ha d'artesanals, i a Arenys també, hi ha Blanes, però n'hi ha moltes d'industrials i la quantitat de peix que pesquen allà és molt més gran. Per tant, han hagut de també adaptar-se i pensar una manera més pràctica de vendre el peix, perquè jo crec que es va convertir en inviable, no? Fer una subhasta cantada pel volum de pesquera i era tot més complicat l'avenç del temps, també. Pots que ho expliqui? Sí, ens ho pots explicar. Sí? Ho explicarà el Fons, que ens ho explicarà molt bé. No, jo que vinc del projecte. I només ens va cridar bastant l'atenció el fet que Montcada encara se sobrestés a veu, i per això vam demanar a la Laia i a la Núria que fessin aquest estudi de la subhasta cantada de Montcada, perquè per nosaltres és com un salt en el temps de 50, 60, 100 anys de com era Palamós antigament, no? En el món de la subhasta del peix, no? Arriba un punt en què Palamós creix, bueno, la pesca a Catalunya creix en determinats ports, com pot ser Palamós, com pot ser Arenys, com pot ser Llançà, Vilanova, Tarragona, etc. I efectivament es fa inviable que el volum de peix que s'arriba a pescar, avui en dia a l'any estem parlant entre 9 i 10 milions d'euros de peix, doncs, em sembla que són unes 1.000 tones, no?
de peix a l'any, pues, que es pogués vendre a veu. No? La particularitat de la venda del peix a la subhasta és el fet que el pescador que li interessa, més que adquirir un preu alt, que també és... que la mercaderia circuli ràpid. No? El peix és un producte perible que es composa ràpidament i el que li interessa és donar-li sortida ràpidament. Per això es fa una subhasta a la baixa. Si féssim a l'alça, per exemple, quan venem un quadre, no, no importa que estiguem allà molta estona si el que volem és que el preu sigui molt alt. En canvi, a la subhasta a la baixa, ens interessa que el preu doni, tingui sortida. No? Llavors, la subhasta informatitzada o digital, avui en dia, o així, és molt senzilla, es ve a ser una mica com la subhasta de Montgat, però amb una sèrie de tècniques que faciliten que tot sigui molt més ràpid. No? El pescador arriba a port, posa descarrega el peix i les cubetes i les diposita a la cinta. Val? En aquell moment el pescador es desentén del peix. Val? Diguem així, llavors passa a ser, el peix passa a ser de la confreria. Val? I aquella cinta, aquest peix, passa per la cinta fins a la llotja on hi ha els peixaters amb uns comandaments de distància que veuen el producte. En la cinta, al principi de la cinta, hi ha una peça de caseta on hi ha el subhastador. El subhastador, en aquest sentit, la seva feina és posar un preu en el quilo del producte que sigui, segons els càlculs que ell fa, del dia de la setmana, l'època de l'any, el número de compradors que hi ha, l'espècie a subhastar, etc., una sèrie de càlculs, que sigui el preu més aproximat al que ell creu que el comprador el comprarà. Perquè el que interessa és que hi hagi el menys temps possible entre que el peix passa la cinta fins que es compra. Val? Com més ràpid sigui, el preu és més alt. Val? Pues, efectivament, el subhastador marca el preu i automàticament el comprador sap a quin preu anirà el peix que vol comprar. Van passant les diferents caixes, no? Sempre identificades amb quina és la marca que l'ha pescat, i el comprador, el peixater, té un marcador digital a davant, on li diu quina és la barca que posa el peix, quina és l'espècie, quin és el preu, no, el pes, perdó, de la caixa, i quin és el preu. Val? I el preu és una velocitat assombrosa, comença a baixar fins que algú de la subhasta apreta el mando. Apreta el mando, la subhasta es para i automàticament tota la resta de peixaters sap qui l'ha comprat i a quin preu l'ha comprat. Val? El que interessa, sobretot a les subhastes informatitzades, és que hi hagi molta competència, com pot passar també a la subhasta de Montgat. Hi hagi molts compradors. Com més compradors hi ha, la gent tindrà més ganes de tenir el peix, no?, per competir amb la resta, i més ràpid comprarà i el peix i el peu serà més alt. Llavors, un cop s'ha comprat aquest peix, el peix acaba de passar per la cinta i al final de la cinta hi ha una sèrie de treballadors dels mateixos peixaters que s'encarreguen de apilar el peix, carregar-lo a les furgonetes i distribuir-lo, pues, per les peixateries o portar-lo al Mercabarna, etc. La feina de la confraria, en aquest sentit, com que el peix és seu, no? En posar la cinta, el peix és seu, és pagar el peix en el pescador, prèvia retenció, pues, de ports, no? Em sembla, sí, ports, allà és el 2% de confraria, tots els impostos, etc., no? De manera que l'armador, quan rep la fulla, ja sap automàticament què és el que ha guanyat, no?, amb tota la seva... Això. És una tasca que facilita la confraria, que treu molta feina al pescador, que aquesta feina aquí a Montgat us l'ha de fer cada pescador, no?, i que, diguem així, la subhasta informatitzada facilita, sobretot, la feina del pescador, no?, que és la feina de la funció principal de la confraria. No? En aquest sentit, clar, són subhastes molt, molt ràpides, diguem que en 2 hores aproximades poden vendre unes 1.500-1.700 cubetes de peix. Clar, imaginem, a la subhasta de Montgat, haver de vendre 1.700 cubetes, perquè estaríem poder un dia sencer, o dos. No? I en aquest sentit, per això, la diferència entre una subhasta a veu, no?, amb una quantitat molt menor de compradors i amb un volum de captures molt menor, i la informatitzada, no?, que aproximadament aquí a Catalunya, la informatització de les subhastes començava aproximadament el 1980, 90, no?, i ara ja és plenament implantada a totes les confraries de Catalunya, almenys a Montgat, que això la fa especial. No? Sí. No és, no sé si...
Pots quedar-te, eh? M'agrada bé, m'agrada bé. Gràcies. Bé, tot això que explicava l'Alfons, clar, es contraposa amb el d'un gat, però jo prefereixo tirar una mica i així ho era amb el vídeo, perquè és que es veu molt millor en el vídeo, ja es veu molt, molt clar. Llavors, bé, el que és l'IPEC, el que nosaltres hem fet, ens ha donat un seguit de... com de... Bueno, els resultats que nosaltres hem anat extraient, no? D'aquest, no només és documentar, però això dona pas a unes altres valoracions, no? El conscienciar la comunitat de l'existència i la protecció del patrimoni cultural i material, perquè el patrimoni sí que és molt important i tots sabem que hi ha monuments, i tots sabem que hi ha quadres, i tots sabem que hi ha aquest tipus de patrimoni que és palpable, però n'hi ha un altre tipus que no és palpable, que és el patrimoni immaterial, que són els costums, que són les tradicions, que són les festes populars. Ara tot això està posant-se com de moda, per tot el tema dels castellers, com deies abans, i bé, tot això ara està molt, molt més valorat que abans, per sort, però doncs, aquesta subhasta doncs, seria un fet molt, bé, creiem molt important perquè sigui considerada patrimoni cultural immaterial. De l'Ajuntament creiem que s'està treballant també ara per declarar, bueno, s'estan presentant documents per presentar-la com a que es consideri bé cultural d'interès local, com és el túnel de Montgat, perquè el primer pas per declarar una cosa, un fet com a patrimoni cultural immaterial o un bé cultural d'interès local, és documentar-ho i que passi a formar part de l'inventari de patrimoni etnològic, que això és el que hem fet nosaltres. És a dir, que el primer pas ja està fet. S'ha donat l'opció també, que evidentment sense una institució com és la Fundació per la Mediterrània no ho haguéssim pogut fer perquè s'ha d'anar acompanyat d'una institució, però bé, aquests resultats poden donar pas a que això pues, sigui considerat un bé cultural d'interès local com a mínim. Aleshores, l'etnologia marítima i el patrimoni marítim també és molt important. Hi ha una xarxa de museus marítims, el Museu de la Pesca de Palamós hi és, el Museu de la Nàutica del Masnou, el de Barcelona, òbviament, i aquesta xarxa doncs, també procura per tot el que és el patrimoni marítim. Amb aquesta subhasta, amb el nostre projecte, és el que intentem, mantenir viu aquest sistema de comercialització que dèiem que ja s'ha quedat obsolet. Per tant, és important que almenys una mostra es mantingui viva a Catalunya. Que hi ha molts altres llocs que abans es feia subhasta o que ara potser se'n fan a nivell internacional. L'Àfrica, si alguna vegada veiem per la tele, que segurament es ven el peix d'una manera tradicional també, o és igual, a altres llocs d'Europa. Però aquí a Catalunya doncs, hi ha només que d'aquesta. Aleshores, aquesta és important també per fomentar la memòria històrica d'una regió, en aquest cas de Montgat i del Maresme. Per les seves característiques és fàcil que aquesta pervisqui i bé, tot això ja sabem que la força de les senyes identitàries és molt important també, com deia la Laia, de mantenir l'ofici de pescador. Tot això s'ha de fomentar. És una feina duríssima. Jo no soc de pescadora, ja ho veieu, no? Però realment, quan veus com estan i com treballen, tindran ganes com de dir... Ja t'ajudo, no? Perquè és una mica la feinada que fan és important i s'hauria de donar a conèixer. I després, bé, tot el que és el peix de proximitat, de fomentar un consum a la gent jove, de fomentar una cultura de consumir productes frescos i de qualitat que els tenim molt a l'abast i que els tenim diàriament i que els podem anar a comprar, no? Diàriament. Molt bé, després hi ha uns factors que possibiliten aquesta viabilitat. Hi han de ser, és obligat que hi siguin, perquè sense aquests tres factors, aquests que surten a pantalla, els econòmics, socials i tecnològics, no podria tirar endavant el que és la subhasta en aquest cas, en concret. Econòmicament s'hauria d'adequar el que és l'edifici de la llotja. L'edifici de la llotja té unes mancances, després veurem unes imatges que ho veurem molt clar, però s'hauria d'adequar i adaptar unes normatives que en alguns els poden semblar il·lògiques,
perquè bueno, potser és una mica excessiu, segons com. Es pot fer de més i de menys, sempre es pot parlar, però clar, no es pot obviar que existeixen unes mancances i que són. S'haurien potser de crear formes de foment de les vendes de peix, buscant nous clients, nous horaris, això molts pescadors ho comenten, i bueno, és una idea. I després que el municipi mantingui un punt de comerç com és aquest, amb el tema de peixateries, com que no n'hi ha massa aquí a Montgat, doncs una mica la subhasta fa de peixateria, eh? Es pot comprar el preu de... El preu del peix és preu de llotja, per tant, fins i tot sortim afavorits en el que és aquest aspecte. En els factors socials que afavoririen la continuïtat, bueno, el tema dels pescadors locals, que s'hauria de seguir mantenint el pescador local, llavors els consumidors que poden adquirir un producte fresc garantit, i bueno, en el cas d'alguns compradors també estan, que hem parlat amb ells, doncs creuen en ensenyar als seus nois, no?, el que és la cultura aquesta del peix i de ser sostenibles amb el medi. I després el que el municipi afavoreixi la qualitat del producte és un tret de garantia absoluta. I tecnològicament, bé, el tema d'adaptar els materials on es posa, els recipients on es posa el peix, doncs bé, s'haurien d'adaptar una mica a les normatives, potser, i ara ja han començat a fer algun pas, que vam veure l'altre dia que hi han posat a marxa els coves, i bé, anem fent coses, no?, és interessant. I bé, i això, que no, creiem tampoc que no, els canvis tecnològics tampoc haurien d'afectar l'encant que té la subhasta. Vull dir, evidentment sí que hi ha unes adaptacions, com deia, però s'ha de procurar mantenir l'encant actual. I bé, aquí podem veure unes imatges, ja més entretingut potser, que es vegi els equips i maquinària que s'haurien d'aplicar a Montgat. Hi hauria d'haver unes parets, potser... Això són idees que a nosaltres han vingut al cap, però n'hi poden haver moltes, eh? Per tant, no s'ha de seguir això, evidentment. I s'hauria d'haver unes parets, perquè, esclar, aquí hi accedeixen, doncs, hi accedeixen mosques, hi accedeixen gats, hi accedeix qui vulgui. A la tarda aquí hi accedeix també el nano, com diu el Xavier, posa el botelló, que pugui haver-hi tot el... Bueno, és un espai obert, no està vigilat, no està tancat, per tant, és obert, està al passeig marítim. Aleshores, unes parets per evitar que la gent hi accedís, hi hauria d'haver un rentamans, hi hauria d'haver un paviment adequat, hi hauria d'haver una il·luminació, hi hauria d'haver uns bancs, clar, si fossin dinos, doncs s'evitaria haver d'anar repintant tota l'estructura, i bé, un manteniment més fàcil de netejar, fins i tot. Tot això, òbviament, ha d'anar acompanyat d'uns ajuts econòmics que la confraria no pot assolir per ella mateixa, perquè, com hem vist, és molt petita la confraria, la quantitat de pescadors és petita. Aleshores, no pot fer una inversió gran. Llavors hauria d'anar ajudada d'organismes que fossin des de l'Ajuntament fins a la Generalitat, fins i tot ajuts europeus que existeixen, com veurem. Sabem que, per exemple, l'Ajuntament ha col·laborat amb la confraria per tal d'autoritzar la primera venda de peix, que fins ara no la tenien, a través del compromís per part de la confraria d'establir unes certes millores, com són els rentamans i alguna coseta més, que els membres de la confraria que estan aquí sentats en poden fer 5 cèntims, si volen. I en tot cas, hi ha compromís, almenys per l'administració, de que amb unes petites millores que es puguen fer amb el que hi ha ara, doncs, que puguin obtindre almenys aquesta autorització que és bàsica per a qualsevol llotja i per a qualsevol activitat econòmica d'aquestes característiques. Bé, aquí veiem uns esbossos que els ha fet un amic arquitecte que va col·laborar gustosament a l'UP, i bé, amb ell se li acudien moltes idees, no? Perquè realment quan t'acostes a la subhasta, a l'entorn ja acompanya a que les idees sorgeixin, perquè és molt agradable.
I per últim volíem comentar una... Jo em referia a nivell internacional, clar, a nivell internacional hi ha un poble a Itàlia que els pescadors encara estan al mar. En aquest cas no hem dit que abans estaven al mar, no a la platja. Els pescadors estaven a la platja, ara estan al port. Per ells és més fàcil, perquè els facilita entrar i sortir molt més fàcil, fins i tot quan hi ha mal temps, és molt més senzill. Però a Itàlia la tradició pesa de vegades bastant més que aquí. I bé, en aquest poble de Noli, que és molt, és fantàstic, doncs els pescadors estan convivint a la platja amb les seves barques, amb els seus estris, amb els banyistes, cap problema. I a més els hem fet allà el passeig dels pescadors, que això va amb uns ajuts europeus. Ells ho diuen, vull dir, ja posen... A dalt hi ha com una pancarta, és gran això, una pancarta que ho diu, això és la passejada de pescatori, i bé, és així, és la vida, no? del lloc, i té, per mi, almenys particularment, té molt encant. Després els pescadors, quan arriben en aquest poblet, no fan subhasta, ho venen com si fos una peixateria. És diferent el sistema, però pel cas podria ser perfectament adaptable. Aleshores, bé, nosaltres volem agrair a tota la gent que, perquè clar, els hem hagut de filmar en vídeo, hem hagut d'anar a casa seva en alguns casos, ens hem hagut de trobar amb ells, ha estat agradable, a Palamós també han filmat a algunes persones, i bé, agrair doncs, no sé, a la gent que evidentment s'ha deixat filmar, fotografiar, que ens ha explicat moltes coses. Les entrevistes en algun cas han estat llargues i molt agradables de veure-les tranquil·lament. Es poden consultar, les entrevistes, o sigui que si algú tingués moltes ganes i tingués temps, ja material. I bé, jo crec que seria interessant ja passar a veure el vídeo, perquè llavors ja veureu del tot com funciona i... tècnics degut sobretot al so. Llavors demanem disculpes per avançat a tota aquella gent que no surt representada. Ens comprometem a que aquest vídeo s'ha de millorar per les properes vegades, el volem millorar i bueno, ja esperem posar-ho.